Festes com aquestes són les que nosaltres entenem que fa que el Barça sigui més que un club, perquè el Barça participa juntament amb l'USAP, juntament amb Òmnium Cultural, juntament amb la Federació Catalana de Rugbi i juntament amb l'Ajuntament de Barcelona a través de Barcelona Serveis Municipals en aquesta festa. I, per tant, per nosaltres això, com dic, representa el que siguem més que un club, perquè no només ens dediquem a participar de les competicions esportives, sinó a fer altres tipus d'actes culturals, socials, familiars, de catalanitat, com esperem que sigui aquest. És un honor grandíssim per nosaltres de poder fer l'organització d'aquell partit en agermanament amb el Barcelona. El Barça, que tothom coneix, després que parli d'això. El Barça, que és el club de futbol de tota la Catalunya, del sud, del nord, i per nosaltres és força important de poder organitzar aquell partit amb el Barça, perquè l'USAP voldria ser, dins dels temps futurs, el club de rugby de tota la Catalunya.